Bon dia, ens trobem aquí davant a la masia de Can Borrell per explicar, per veure, fer un recorregut a l'exposició sobre història, records i indumentària de la dansa. La dansa d'Arenys de Munt ha estat enguany protagonista una mica de les festes de Sant Martí, per tres raons. Per la recuperació de les espolsades, per la ballada solemne després de l'ofici de Sant Martí, per la presentació d'aquesta monografia dins dels fulls arenyencs de cultura i perquè s'ha envoltat d'aquesta exposició que ara tot seguit podreu visitar amb nosaltres. Bé, quan la Mercè i en Gaspar em varen parlar de l'exposició de la dansa, jo al cuidar-me del vestuari de l'Esbar vaig pensar que també hi podia portar el meu granet, doncs preparant una petita exposició sobre vestuari, de tal com s'anava vestit per ballar a la dansa. Sobretot tothom ens recalcava que es anava molt arreglat i molt ben vestit. Fins i tot una de les meves preguntes que vaig fer a un senyor, dic, escolteu, per ballar la dansa, al ser per Sant Joan feia moltíssima calor. Dic, vosaltres ballàveu amb americana i tot això, i em van dir que si havien ballat fins a llavors sense americana, a l'hora de la dansa se l'anaven a posar. Aquí tenim uns dels vestits més moderns i s'ha de destacar que aquesta jaqueta és de Pertegaz. És preciosa, està molt ben tallada i és molt bonica. Hi trobem aquestes dues noies que, clar, ja veiem les faldilles curtetes, però també s'arreglaven per ballar la dansa. S'ha de destacar que tots els vestits que hi ha en aquesta exposició són fets a mida. Que potser no crida gaire l'atenció, però en canvi està fet amb uns tipus de sedes molt bonic i s'ha de veure que al final de la faldilla aquests hi van col·locar uns pesos perquè la faldilla tingués molt més de caient. Llavors, aquests vestits, al darrere de cada vestit d'aquests hi ha una petita història molt humana i que realment fent l'exposició, si hagués tingut molt més temps, m'hagués agradat fer un recull de totes aquestes experiències. Aquí tenim el nilon, que per trobar un vestit de nilon em va costar moltíssim, perquè ja són vestits que ja no es guarden de molt més antics, però en canvi d'aquest tipus de textures ja no se'n guarden. Els senyors anaven molt ben arreglats, amb corbata, americana. Llavors, aquí trobem uns tipus de vestit que a jo particularment em van agradar moltíssim. Això s'ho brodaven les noies a casa seva i duien un cancan a sota que els hi feia una cintureta tipus abella i quedaven amb unes faldilles espectaculars. Fins aquí veiem que no hi ha en la noia, no s'ha vist mai que ballessin la dansa amb pantaló, sobretot per anar arreglat. Això no entrava en els esquemes. Tenim un vestit que és preciós, que és dels anys 1920, que és negre sobre negre, per això m'agradaria que es veiés aquest brodat, i l'única modificació que hi ha hagut aquí són els botons. Bé, i ara fem un salt en el temps i ens anem en el 1900. Aquests 4 maniquís que veurem a continuació són tots aproximadament del 1900. Aquí tenim una faldilla de seda preciosa, amb uns mantons del seu temps també, i aquesta brusa, que és una crocada amb puntes, que és molt bonica. Aquí tenim una americana blanca de fil, que la portaven els homes. Hem posat el barret com a complement, però per ballar la dansa els homes es treien el barret. Aquí hem posat una capa perquè vaig sentir dir que el meu besavi havia ballat amb capa. Aquesta capa és moderna, és de l'Esbar, i segurament el que més que capa devia ser gambeto. Devien portar alguna capelina. No crec que fos ben bé aquesta capa tan llisa i tan llarga. I aquí m'agradaria que veiéssiu aquesta senyora, que és preciosa
I a la vegada m'agradaria donar les gràcies també a la senyora Teresina Espiell, perquè aquest vestuari ja no es troba a gaires cases. Les primeres notícies documentals que tenim sobre la dansa les tenim a les festes de la Germandat, encara que els estudiosos han descobert que ja es ballaven per la festa major de Sant Martí. De totes maneres, tothom que recorda la dansa sempre la recorda dins de les festes de la Germandat. Les primeres notícies documentals les tenim referides a una revista que s'editava aquí, que en deien La Costa de Llevant, i parlava de les festes on es ballava la dansa. Les festes eren per Sant Joan, per Sant Jaume i també pel Remei. Encara que ningú viu se'n recordi que es ballés pel Remei, realment es ballava en aquestes tres festes. Aquesta foto, referenciada al 1900, correspon a l'època més o menys que fan referència a aquests escrits. Les germandats eren unes entitats mútues que el que feien era socórrer en els malalts i el que feien era unes festes anuals per recaptar diners, fer socis, i en aquestes festes era quan feien els balls típics que s'hi ha inclòs la dansa. Dins de la festa de la Germandat era molt tradicional passejar els pendons de cada una. Aquí tenim una fotografia cap al 1914 que veiem com els pendonistes baixaven per la riera acompanyats de músics i de tots els germans, els associats que deien. Aquests pendons, encara als anys 40, es continuaven passejant pel poble. Aquests pendons s'han guardat en el col·lectiu de Museu Arxiu i ara els podem exposar aquí, en aquesta exposició. Aquest d'aquí, el del mig, el més espectacular, és dedicat a la Verge del Remei, amb un brodat que és regal de don Augusto Maria Borràs i Gelpí, que era el gran protector de la Germandat del Remei. Veiem que, per exemple, en els peus de la Mare de Déu hi ha brodat l'escut de la família Gelpí, perquè era el gran mecenes d'aquesta entitat. Calculem que té uns 100 anys d'antiguitat. També tenim el de Sant Joan Baptista, amb un brodat que sembla ser que pot ser una referència a l'escut d'Arenys de Munt, com referit a un arbre. I després tenim el de Sant Jaume, que és una estampació enganxada sobre el mateix banderó. Potser el més característic de la dansa és la tonada musical. Aquesta tonada ha anat variant al llarg del temps i eren unes melodies que les cobles o orquestres anaven portant pels pobles que anaven, com ara, diguéssim, les orquestres porten les cançons que més agraden a l'actualitat. Les orquestres que tocaven a les festes de la Germandat tant podien ser locals com de fora. Aquí tenim, per exemple, l'orquestra L'Arenyense, que era una d'aquí feta per tots músics d'Arenys de Munt, que molta gent encara recorda, i que també participava en les festes de la Germandat. Aquí tenim, per exemple, els rebuts de l'any 48-49 de la seva participació a les festes. Continuant amb el tema musical, cal destacar la figura d'en Salvador Margenat. Després de la Guerra Civil, les cobles que havien vingut a tocar van quedar dispersades i ningú d'Arenys de Munt tenia les partitures de la dansa. I quan es va voler reemprendre les festes, va caler refer tota la música. I en Salvador Margenat va ser qui va agafar la iniciativa. Coneixem la història de la recuperació de la música amb una entrevista que es va fer l'any 79 a la revista de llavors de l'Ou com balla, i ens explica el senyor Margenat com va anar a Mataró a veure un antic músic que després el va adreçar al compositor Honorat Vilamanyà, que és el que va fer tota la instrumentació que coneixem actualment, a partir d'unes tonades cantades pel mateix Margenat i també pel senyor Badia.